Soc la Marta Peiró, la cinquena generació de Pere Guardiola, un celler familiar amb solera on l'ofici de viticultors ens ve de lluny. Ens trobem a Campmany, capital indiscutible de la Déu Empordà. Als peus de l'Albera, les seves vinyes produeixen uns vins singulars. Són més de 150 anys vinculats en el món del vi, i gràcies a l'esforç constant, dedicació i mai sense perdre la il·lusió de l'equip que el formem, podem presumir d'elaborar vins sense deixar-te indiferent. El nostre anhel és el de continuar elaborant vi on es reflecteixi la nostra identitat i respectant la tradició que s'ha transmès de generació a generació. Per nosaltres, Girona Excel·lent és un reconeixement a la qualitat dels productes agroalimentaris, fent valer el territori i la gent que hi ha al darrere. És una eina de promoció molt bona per difondre aquesta qualitat arreu.